Accident controvertit a Guardiola de Berguedà dissabte a la matinada. Als vols d'un quart de dues de la nit es va produir un xoc entre dos vehicles prop de l'església. A un dels dos cotxes hi viatjaven cinc persones grans, dues de les quals van resultar ferides i van haver de ser evacuades a l'Hospital de Berga. Les altres tres van sortir il·leses de l'accident. L'altre vehicle es va donar la fuga després de la topada. A l'accident s'hi van desplaçar dotacions dels bombers i una ambulància del SEM. A banda d'aquest accident, divendres a primera hora de la tarda i per causes que es desconeixen, un vehicle es va incendiar a la C-16 a Porreig, al punt quilomètric 82, al vial d'accés a la Serradora Boix. El conductor va poder sortir pel seu propi peu i no es van lamentar ferits ni danys personals. El cotxe es va calcinar completament, com es pot veure en aquestes fotografies. Operaris de la mateixa serradora van ser els primers a arribar a l'indret del sinistre, alertats per l'espessa fumera de l'incendi. A conseqüència del foc, el marge també es va cremar, però la ràpida intervenció del personal de la serradora i l'arribada de dos camions de bombers van evitar que l'incendi arribés a la fusta emmagatzemada molt propera al lloc del sinistre.